Bona tarda. Anem a començar el ple ordinari avui, que som 13 de maig de 2022. I en primer lloc, excuso l'assistència de la regidora Anna Vidiella. Val? Com a primer punt de l'ordre del dia, està aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 2/2022 del dia 11 de març. S'aprova? Sí. I com a segon punt, aprovació de l'acte de la sessió extraordinària i urgent que vam fer la setmana passada, número 3/2022, 4 de maig. S'aprova? Sí. Perfecte. Després ve com a punt número 3, informes d'alcaldia. Hi ha pocs informes d'alcaldia, simplement que el dia 10 de maig es va fer el tercer tractament de la mosca negra, que com vau veure van fer, els bombers van demanar de poder fer pràctiques allà al convent, i em sembla que properament van dir que tornarien a fer un altre dia. I també recordar que el deute que vam heredar de l'any 2015, això em sembla que no sé si ho comentarà avui Xavier, però de l'any 2015 els diners que hi havia a la 413, finalment la setmana passada vam liquidar ja totes les factures, o sigui que a la 413, quan s'arreglarà la comptabilitat, ja no quedarà cap factura pendent de pagament. Això és molt important, perquè en aquell moment hi havia 239.000 euros a la 413 i en aquests moments doncs, no hi ha res. Vale? Això són els informes del Patria. Quart punt, dació de compte dels decrets de la presidència del número 21 al número 56. Teniu alguna cosa que preguntar dels decrets d'alcaldia? Us heu mirat? No hi ha res important, són factures i tot. Però... Ah, si no m'he recordat. Perdó. I com a informes d'alcaldia també he dit el començador, les obres de l'Ajuntament ja s'estan acabant, s'estan fent, s'han arreglat ja el seu compis, ara s'acabarà de fer tots els demés arreglos, i ara també s'ha desmuntat els safarejos, que la setmana que ve començaran segurament les obres. I properament també començaran les obres aquí dalt del mur aquell que hi ha aquí dalt de les roques, que per inundacions, o sigui, s'ha escoltat. Oh, exactament. A la plaça de les roques, a la plaça allà està la font. Ah, allà en viuen els de la Bissar? Sí, allà davant, allà davant. Aquell mur s'ha d'arreglar perquè al seu moment segur que no es va fer o sigui, no es va fer prou la compressió i per tant se filtra allò per baix i afecta una mica les cases del costat i ara el que es farà serà arreglar-lo. Bueno, com a quart punt, els decrets d'alcaldia que han dit que si us heu mirat i teniu alguna cosa a dir, de fet expliquen a tots ja el que hi ha, no hi ha res important. I després, com a cinquè punt, secretaria d'intervenció és dació de compte del decret número 2022/47 del 19 d'abril del 2022 d'aprovació de la liquidació de l'exercici 2021. Ja havia... Va, doncs, per resums. Queda una miqueta perquè sense que surto baixa em sortida i no m'he carregat, jo solo toca. Demanaré, sisplau, que aixequis una miqueta. Doncs, per resolució d'alcaldia, l'alcaldessa de l'Ajuntament de Montserrat... L'alcaldessa de l'Ajuntament de Montserrat ha aprovat la liquidació del pressupost de l'exercici 2021 de l'Ajuntament. La disposició addicional setzena del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, estableix que normalment la liquidació del pressupost es donarà a compte al ple de l'entitat local. De la liquidació de l'entitat en termes consolidats, és a dir, que només hi ha l'Ajuntament, ha presentat una capacitat de finançament per import de 17.444,82 euros, ha complert la regla de la despesa amb un marge de 21.794,86 euros i una variació de la despesa computable en relació a l'exercici anterior de menys 4,12%. El volum del deute viu a 31/12/2021 en termes de percentatge sobre els ingressos corrents ajustats minorant els ingressos afectats és del 106,11%, per sota del 110 que marca la normativa, i el període mig anual de pagament s'ha situat en 24,42 dies, per sota dels 30 dies que marca la normativa. Això són les dades que presenta la liquidació del pressupost. És una punta. Una d'aquestes coses, sempre vull el mateix, una fiança... Abans d'acabar, jo us he dit que
informes d'alcaldia, si us fixeu en aquest informe, posa que les despeses pendents d'aplicació pressupostària al compte 413 és a la segona fulla. A la segona fulla del punt número 5. Que posava que les despeses que havien pendents d'aplicació a la 413 són de 82.933,52 euros. Ho veus? Sí. I aquesta liquidació, o sigui, que aquest any quedarà liquidat i l'any que ve quan sortirem, o sigui, quan farem la liquidació del 2022, si no és que aquest any han d'entrar altres alguna, no es pot passar que n'haguessin d'entrar alguna, però si no han d'entrar alguna, que almenys aquestes factures que hi havia pendents d'aplicació d'abans del 2015 estan liquidades. I estan totes liquidades? Tot està arreglada. O sigui, el 413 està liquidada. Això no vol dir que aquest any nosaltres no puguem entrar alguna, però de moment totes aquestes que hi havia pendents d'abans del 2015 estan totes liquidades. Esperem que no hi sigui. Punt número 6, dació de compte de l'informe de seguiment de les mesures contingudes al Pla de Sanejament 2019-2022 i replanificat a l'any 2021. Atès que la conformitat amb l'article 7 del Reial Decret Llei 4/2012 del 24 de febrer, pel qual es determinen obligacions d'informació i procediments necessaris per establir un mecanisme de finançament per al pagament als proveïdors de les entitats locals, el ple de l'Ajuntament va aprovar en sessió de 15 de setembre de 2017 un pla d'ajust per al període 2017-2027 per atendre les obligacions anteriors a l'exercici 2015. En sessió plenària de data 30 de gener de 2020 es va aprovar l'actualització del pla d'ajust. Així mateix, en data 22 de juliol de 2021, l'Ajuntament va aprovar la sol·licitud per adherir-se a la mesura d'acord de la Comissió Delegada del Govern per Assumptes Econòmics del 25 de juny de 2021 d'ampliació del termini de préstecs. El 29 de desembre d'aquell mateix any 2021, l'Ajuntament va enviar la reformulació del pla de sanejament vigent, incloent l'ampliació del termini d'amortització del préstec, que va ser acceptada en ampliar el termini en 10 anys. I en data 20 d'abril de 2022, aquesta Secretaria d'Intervenció va sol·licitar als serveis d'assistència als municipis de la Diputació de Tarragona el seguiment del pla de sanejament financer, pel qual ha emès un informe en data 4 de maig de 2022 que s'adjunta i s'adhereix a la Secretaria d'Intervenció d'aquest Ajuntament. De les dades de l'informe que vam fer el SAM, ens diu que la liquidació del pressupost de l'exercici 2021, que he explicat abans, els indicadors de solvència s'han situat dins dels paràmetres legals. El romanent de tesoreria i l'estalvi net s'ha tancat en signe positiu i l'endeutament per sota del 7% i el període mig de pagament per sota dels 30 dies. Pel que fa al seguiment de les mesures del pla de sanejament vigent referides a l'exercici 2021, cal comentar que no s'ha complert pel que fa a les despeses. Les despeses corrents, malgrat no superar els 882.000 euros que estipulava com a llindar la mesura, comentar que els ingressos tampoc han assolit les previsions. I si afegim el saldo de la 413, que ja hem dit que en aquest any 2022 quedarà negatiu, però en 2021 no, obtenim una desviació que no s'ajusta a les previsions. Respecte a les inversions, la mesura limitava el finançament amb fons propis de 23.000 euros, xifra que ha quedat àmpliament superada per 205.374 euros, que ja és la diferència entre el 1.056.682 d'euros d'inversions, capítol 6 de despeses, i el 250.308 euros de transferències de capital. I en mesures contemplades de la replanificació s'ha sol·licitat l'ampliació del termini d'amortització a 10 anys de l'operació de crèdit signada en el Banco Popular i reduir suficientment la càrrega financera per complir amb els indicadors de solvència. Caldrà que l'Ajuntament faci el seguiment dels indicadors de solvència de la liquidació 2022, últim exercici del pla. Bàsicament, és a dir, si nosaltres en aquest any 2021 hem aconseguit situar-nos dintre dels llindars que ens marca la normativa, com hem dit, que el període de mig de pagament se situï per sota del 30, que el ràtio de l'endeutament es superi el 100%, que la capacitat de finançament sigui positiva i que l'estalvi net sigui positiu, doncs que això que hem assolit en aquest 2021, en el 2022, doncs seguíssim amb la mateixa línia. Penseu que quan vam entrar nosaltres a l'Ajuntament el 2015, el deute viu estava al 190, o sigui, estimaré el 106, estem al 190%.
sempre te diuen que tot el que està per damunt del 110 és de risc, o sigui, és un risc que no es pot assumir. En canvi, ara nosaltres podem estar fent contents dins de tot, perquè l'any 2021 hem aconseguit arribar al 106, per la qual cosa estic per sota del 110. I una altra cosa que s'hauria de dir és que les regles fiscals, aquestes regles de compliment, en l'exercici 2020 i 2021 han quedat suspeses. És a dir, que el Ministeri d'Hisenda no és obligatòria. Sí que recomana que les devoléssim. Però clar, en el 2022 aquesta moratòria ja no la tindrem. Llavors, seria convenient que els resultats fossin positius com han estat en aquest... Punt número 7, dació de compte de l'informe resum del control intern de l'exercici 2022. En data 30 de març de 2022, l'àrea d'intervenció va informar sobre la necessitat de confeccionar l'informe resum anual del control intern de l'exercici 2022. El ple en sessió plenària de data 29 del 3 de 2019 va aprovar l'aplicació del règim simplificat a control intern. Llavors, s'anirà un cert indicador, per exemple, pel que fa als ingressos, en sessió plenària ordinària dut a terme el 29 de març de 2019 va acordar la substitució de la fiscalització prèvia plena dels drets i ingressos per la presa en raó de comptabilitat dels mateixos. En sessió plenària d'11 de març de 2022 es va prendre raó dels drets i ingressos que hi ha hagut a la comptabilitat de l'ens de l'Ajuntament de Manifallet en el període 1 de gener del 2021 al 31 de desembre del 2021 i durant aquest període s'han reconegut drets per import de 1.792.491,45 €. Hi ha hagut una recaptació total de 1.223.256,60 €. No havent-se detectat cap anomalia en la presa de raó de comptabilitat en matèria d'ingressos. Els informes de fiscalització prèvia limitada no han posat manifest cap incidència. Respecte al control financer, s'han realitzat els següents informes de control financer permanent. Informe anual de morositat al període mig de pagament de l'exercici 2021 ha estat de 24,42 dies. El període mig del pendent de pagament de 9,63 dies. A l'informe anual del registre de factures s'han registrat un total de 744 factures per un import de 1.368.829,93 €. I després estan amb la 413 una altra vegada. L'entitat local va iniciar l'exercici amb 94.448,15, va reconèixer 4.852,40, va donar de baixa 6.662,23 i va deixar el 31 de desembre de despeses pendents d'aplicar el pressupost de 82.933,52, que en l'any 2022 ja se n'han pagat 37.000 i ara en el proper punt és donar de baixa els 45 restants que queden per deixar tancat la 413. Un número 8, aquest sí que s'ha d'aprovar, és proposta d'aprovació, si s'escau, de baixes d'obligacions pendents d'aplicar d'exercicis anteriors a l'any 2015. Que és el que us estava comentant ara, Xavier, de les factures que hi havia a la 413. Sí, doncs això, per part de la tresoreria, data 18 de febrer del 2022, se n'es informa de la necessitat de donar de baixa les obligacions reconegudes d'exercicis tancats pendents d'aplicació d'exercicis anteriors a l'any 2015, per prescrites de conformitat amb l'article 25 de la llei 47/2003 del 26 de novembre general pressupostària, que disposa que prescriuran els 4 anys el dret d'exigir el pagament de les obligacions ja reconegudes o liquidades si no fos reclamat pels creditors legítims. Això va estar publicat i notificat als interessats per provisió d'alcaldia del 18 de febrer de 2022. Es va concedir un termini d'audiència als creditors per presentar o al·legar el que considerin oportú. No s'ha presentat res. Així mateix s'ha sotmès a informació pública al llistat de creditors en el Col·lectiu Oficial de la província a data 28 de febrer del 2022 i en el taulell d'anuncis de la corporació i no s'han presentat al·legacions dins del termini. El que pertoca és aprovar la baixa de les obligacions reconegudes pendents d'aplicació d'exercicis anteriors a l'any 2015 per import de 45.489,45. La relació la teniu en la proposta d'acord. S'aprova? Bueno, punt número
dació de compte del decret d'alcaldia d'aprovació de la revisió anual del patró d'habitants de Benifallet a 1 de gener de 2022. Sí, se revisa el... vam quedar... S'ha mirat també alguna vegada que cada any el patró d'habitants no regulen tots els anys el patró d'habitants, o sigui que sempre estem en 700 i pico, i això encara que no ho sembla a nivell d'Ajuntament afecta perquè quan se reben subvencions, no subvencions, quan se reben diners, una part està relacionada amb el nombre d'habitants, clar, si tenim menys habitants, els diners que arriben a l'Ajuntament també són menys. I es va comentar que s'havia d'arreglar, o sigui que s'ha revisat que tenim 814 habitants, o sigui que si tenim 814 habitants el que sí que hem de fer és donem comptes d'això, però reconeixi que hi ha 814 habitants, amb la qual si té 700 i pico, a 800 i pico, mos pugen 100 habitants, doncs sempre hi haurà uns ingressos més que no hi haurà de la Diputament de Benifallet. Punt número 10, proposta d'acord, si s'escau, d'aprovació definitiva del Pla de Delimitació de Mesures de Prevenció dels Incendis Forestals del municipi de Benifallet. Això ja es va fer al seu moment l'aprovació inicial, s'hi va ficar a exposició pública, no hi ha hagut al·legacions, i ara l'única cosa que hem de fer és aprovar-ho definitivament. S'hi va demanar també un informe al medi ambient que va ser favorable, i com que no hi ha hagut al·legacions, nosaltres ho vam aprovar inicialment, ara l'única cosa que fem és passar-ho a definitiu. S'aprova? Sí. Punt número 11, proposta d'aprovació, si s'escau, de la fixació de les festes locals de Benifallet per l'any 2023. A veure, normalment nosaltres sempre assenyalem els dies de festa major. 8 i 9. Però enguany el dia 9 cau l'any que ve cau en dissabte, el dia 10 cau en diumenge i el dia 11 cau en dilluns. Llavors hem pensat, no, això és una cosa que vaig proposar jo, però podem dir, no, és que no ho he parlat tampoc, però proposarem fer el dia 12, perquè alguna vegada hem intentat fer-ho un dilluns d'una setmana qualsevol, però clar, els establiments segueixen estant oberts, l'única cosa que no funciona aquell dia són les oficines municipals, però tot i res segueix igual. En canvi, si ho fem el dia 12, que és el seu tema de festes majors, doncs la gent, si van cansar-se de festes, no deixen de tindre un dia més de descans, si volen. Si us sembla bé, i si no, si voleu fer alguna altra proposta, doncs fa alguna altra proposta. I com quedaria llavors? Seria el 8 i el 12. El 8 i el 12. El dia 8 és... Aguantarem dos dies de festa. No, serà festa, eh? No? Serà descans, serà descans. Ah, vale, sí. Festa al camp. Festa al camp. Festa al camp. Serà el dia de la sort. Vale. Vale. A veure, el problema que hi ha també és que el dia 12 els crios han d'anar a col·le sí o sí. O sigui que perquè l'alcohol està obert, cosa que d'aquesta manera, si és festa local, doncs tindran... Ens donem a de la festa, doncs tindran un dia més de descans. Si creieu que... Si es creieu cada que es pot fer un altre dia, un dilluns qualsevol, doncs de fet de dilluns... La informació de les festes està bé. De fet de dilluns, els mestres han agafat molts d'allò de... De lliure de disposició. Va, està bé. Sí, està bé. S'aprova per unanimitat, no? Turisme, punt número 2. Proposta d'aprovació, si s'escau, de l'ordenança reguladora dels preus públics per a la venda de marxandatge de l'Oficina d'Informació i Turisme a les Coves. S'han de passar per ple els preus que s'han de cobrar allà a les Coves. Ja no tinc, estic una cita que tinc aquí. I és simplement, o sigui, he d'agafar els preus de les Coves que venen allà a les Coves, com ara una guia arqueològica de 4 euros, postal de l'Antilles mig euro, 0,50 euros, postal d'estalactites o postal excèntriques o postal d'estalactites, sala dels llapisos 0,50 totes, postal formacions geològiques també 0,50, les gorres a 6 euros i mig, els llapisets a 2 euros, els ventatges a 6,90, unes pegatines que hi ha del Cor de l'Ebre, o si n'hi ha d'altres també a 1 euro, i punts de llibre, que hi ha 6 classes de punts de llibre també a 1 euro. Són els preus que... Estos són els preus nous, serien, no? No, és que jo no això... O sigui, ja se'n venen de cosetes i tenen uns preus. Sí, però això són els preus que s'actualitzen. Estos són? S'actualitzen. Actualitzats. I són els preus assequibles dintre del que pugui ser un percentatge d'aquest tipus. Sí, sí. Val. Doncs s'aprova. Val? I com a últim punt de l'ordre del dia, doncs prens i preguntes. Hi ha dues qüestions. Una és que l'altre dia vaig quedar aquí al ple quan se va parlar d'aquests 27.000 euros a un arquitecte d'uns plans d'assessorament tècnic.
concretament del 30 del 12 del 10, tota la data és la mateixa. Hi ha quatre prestacions de serveis, que són assessoraments tècnics, i això puja 27.159 euros. Això són factures pendents d'aplicar de la demanda del 2015. Però voldria saber que assessorament, en quin sentit, m'agradaria, són 27.000 euros. No, són diferents factures. Sí, les quatre, que n'hi ha quatre, totes per a la mateixa data, però n'hi ha quatre, pugen, tinc gaire veu, pugen 27.159. I home, pagat els diners per un assessorament, les factures van lligades a l'assessorament de què? No, però és que les factures estaven registrades quan nosaltres vam entrar a l'Ajuntament. Però no ho puc saber, no ho puc saber. És que si finalment tampoc ho sabem de què són, ho entens o no, és que és aquí on està la qüestió. Però ha sortit un remei. No és que siguin 27.000 euros, tinc en compte una cosa, que n'hi havia 68.000 euros, i d'aquestos 68 només n'han finalitzat. Sí, home, però se n'han passat de coses prescrents que les lamentes tenen irregularitats que s'han anat solventant. Clar, 27.000 euros d'assessorament, què s'ha fet aquí? S'ha fet un servei al col·legi? No, s'ha fet no sé què? N'hi ha alguna, que això és una cosa que anàvem parlant quan estava ell com a secretari, sinó quan estava jugant, el primer secretari quan vam entrar, i ell me va dir, hi ha algunes factures d'aquestes que jo considero que sí que s'han de pagar, el que passa és que això és molt relatiu. Però no hi ha una factura dient el què? Bueno, doncs hi ha unes per als reformes de les normes subsidiàries de Benifallet, una altra és... És clar, que jo no me'n recordo, tampoc. Sí, les factures, els conceptes de les factures... Els conceptes estan a les factures. Els conceptes de la factura les tenim, i són assessoraments de matèria urbanística, de diferents informes, com ha dit, les modificacions de les normes subsidiàries. Sí, les factures les tenim, i els conceptes de les factures i... Sí, això ho tinc clar, perquè se presenta aquí com en tantes fetges, amb tal senyor, assessorament tècnic, i clar, si això fossin 5.000 euros, no és per despreciar res, tot fa butxaca i tot suma, però 27.000 euros. Jo dic, potser s'ha fet, dirà, és que això se va canviar, jo què sé, del col·legi, no sé què, o això se va de l'Ajuntament, se va fer no sé què allà, però algú saber. Jo he tingut reunió en aquest senyor, com també he tingut reunió, que és una de les factures que hi ha aquí pendents, del senyor Fanzini. Fanzini també ha una factura de 10.000 i pico d'euros. Sí, jo també ho he mirat això, però Fanzini, penses, potser són més taules i cadires, a part de les cartes, a part de les que s'han de donar. No, era alguna vegada, penso que aquesta era d'alguna carta o alguna cosa així. I les altres factures, a veure, tant el senyor Fanzini com el senyor Roig, les explicacions que em van donar, o sigui, que vaig a l'Ajuntament també estan, és que si se mira a les factures de l'Ajuntament de l'època, estem parlant de l'època de l'any 2008, 2009 i 2010, totes les arreglos que se feien a l'Ajuntament, quan arribaven, quan hi parlaven al senyor alcalde de l'època també, agafava i dient, no presentis la factura que no tenim diners, fins que es va arribar un moment que van dir, això no es pot suportar, i les van presentar. I això també us ho vam trobar amb el senyor l'arquitecte Montplus, que era l'arquitecte municipal que hi havia en aquell moment, també us ho vam trobar en problemes d'aquest tipus, perquè com que li diuen que no les presentessin, i fins que inclús us va trobar una factura del senyor Montplus, que ell havia presentat i a l'Ajuntament no li van voler registrar, perquè li va dir, o sigui, sí que estava registrada, perquè està registrada, però la factura havia desaparegut perquè l'alcalde l'havia esquinçat. Totes aquestes irregularitats en l'auditoria han sortit i les tenim, me l'he mirat 3 o 4 vegades a l'auditoria. Però quan a vegades són coses físiques, materials, coses que tu les fots i dius, escolta, és que durant dues festes majors, aquí ha presentat la factura, m'ha dit, me deu 10.000 euros, pots dir? Pensa que són conceptes. Però assessorament, torno a dir, jo ara puc assessorar a la senyora alcaldessa en matèria sanitària, que és el meu, però em pagareu 27.000 euros en assessorament. I dic, clar, ha d'haver un diners, ha d'haver un diners. És que no és una factura, quantes factures són? Són quatre. Quatre factures. Són quatre. Quatre, en la mateixa data. Sí, sí, però ja t'he explicat el cap de la data. Sí, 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 però com està definit, eh? Sí, ja les vaig a data. I aquestes factures s'han pagat, perquè igual com de la mateixa manera que diu ell, que aquestes altres les hem entrat per a poder-les anul·lar, tant Fanzini com Roig, van agafar el seu moment i cada temps que els podia vèncer el presentar les factures venien aquí a l'Ajuntament i renovaven la presència de la facturació. El senyor Fanzini les va presentar, que no sé si n'hi havia el Fanzini, demanien 20 o 30.000 euros.
se n'hi han pagat 10.000, o sigui, aquí se n'hi han pagat, i al senyor Enric Roig se n'hi han pagat, si prengui, penso que se n'hi devien 60 o 20, se n'hi han pagat 27, o sigui, aquí se n'hi han pagat, se n'hi han pagat molts menys diners dels que realment hi havia a l'esbacament, i de la premsa també, si hi havia també de la diners de la premsa, si per fer-se, per què tants diners de la premsa, perquè diners de la premsa hi havia en el seu moment, quants diners hi havia? Però si tragues de la factura te posarà reforma de les normes societàries, no sé quantos, no sé quantos, si vols més a buscar. No, estic concert, eh? Entendre que si no estem posats en aquest llenguatge i tot això, a mi m'ha quedat l'atenció. Posa reforma de les normes societàries, sí, però és una discussió que la portem allargant, però és que ara el problema que teníem era o s'entraves endavant o entràvem en un bucle que s'havien de reconèixer totes les factures, no només aquestes que han reconegut o que hem acceptat, sinó que s'havien de reconèixer les 68.000, havien d'anar a un organisme que ho decidís i malauradament sempre que haurà organismes aquests tots us han dit que s'han de parlar. Entens? O sigui, és que el problema ha sigut aquest. Deixa que s'acaba així. Entens? O sigui, quan han d'anar, o sigui, aquest. Jo era més o més que m'ho he sentit una mica en més detall perquè em cridava l'atenció a això. Posen 5.000 euros, però segurament m'he dit, doncs bueno, mira, com tantes factures, però clar, a mi m'ha quedat això, llavors. I s'han negociat, per exemple, era una persona que no ho vam negociar, i hi ha coses d'aquelles que, a més, és que sabies segur que allò no era, vam haver d'anar a Diputació, o sigui, es va portar als serveis jurídics de Diputació, i Diputació ens va dir que se'ls havia de portar. El tràmit és fort. Eh? Entenc una vegada la factura, està aquí dintre de l'Ajuntament. És que l'Ajuntament... Una cosa és que no estigui a l'Ajuntament i no s'hagin pagat, perquè en aquell moment no tenien partida pressupostària, per això estava a la 413, perquè no tenien partida pressupostària, però com una vegada estan dintre de l'Ajuntament i consten, nosaltres en això sí que no hi podem fer res. I nosaltres el que vam fer, ara no explicarà ella això. Que ja està estabilitzat, que està dotat d'espai i que té una durabilitat, que això ha de durar i ha d'anar bé, s'hauria de fer una senyalització. La volem fer la senyalització, l'únic problema que hi ha en això és que hem arribat amb un acord amb l'infermer, com l'infermera i la metgessa, que ells ens diuen que a ells ja els hi va haver d'anar a part perquè troben espai suficient, però no és aquesta la causa. La causa és que hi ha una ET de fixa i realment és allà que la volen posar i ara ens han de donar ells d'autorització per a poder ficar allà una senyalització perquè de fet a les hores que ja us hi de... Però és una cosa que teniu previst, sí, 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 perquè el que us volia dir, escolteu amb els professionals que a vegades ells diran, home, l'ambulància aquí potser no es movi allò, si ha de... Però jo penso que hi ha aquell consultori ha costat molt d'entendre una senyalització per a estar previst pintar-ho allà perquè hi havia tot el que un munt de vegades quan ho farem, però realment el secretari ens diuen d'esperar l'informe d'aquestos tipus. Ja sabem que quan parlem de l'ingressa, les coses van despacio. Volen de donar la resposta d'un cop. Són coses que a vegades es van passar molts dies i pot ser, però s'ha de fer. Jo penso que és una cosa bona. Sí, sí, sí. No. Està previst pintar. No, que no sigui temporal, sinó que sigui definitiu. No s'ha de pintar en terra la llei. Està bé, això? Gràcies, Albert. De 4.000 euros, 4.449,19. Les factures de tínia de comprar. Documento les factures. Treballs, pla parcial, sau 2. Proposta de raó. Ua 2. Què és ua 2? Sau és el que tenen tu davant de tu a casa, ara ja té un nom, però quan estàs a acabar de construir que seria això de la nou, seria unitat d'actuació 10, i es diu UA 10. Però això de UA 2 no s'ha de separar. És que tot va tan abreviat que tot és boja. Proposta de reordenació zona esportiva. Proposta de reordenació accessos al camp de futbol.
Memòria valorada de gimnàs i zona lúdica esportiva. La de 14.000 euros, diversos estudis de viabilitat, modificacions puntuals, requalificació de terrenys i valoracions, elaboracions, plans especials. La de 5.000 euros, treballs, modificació o allau, zona verda, carrer Peixada, treballs, modificació, límit, cementiri municipal, estudi, proposta, urbanització, pas, carrer Escaleta, estudi, proposta, reordenació, UA3, estudi, proposta, reordenació, passeig fluvial, UA2, UA6. Una de les coses que en aquí reformes és el passeig aquell que hi ha al costat del centre de dia. Però el que passa és que és possible per a ficar-ho aquí, per a resumir-ho, ha ficat assessorament. Però jo volia l'explicació i la de 2.000 euros, valoració, expropiació de terrenys en les verdes, redacció de convenis de col·laboració i altres documents, direcció d'obra amb caràcter d'urgència, consultes diverses gestions davant de les administracions, i concepte de detecció del públic. Això són els conceptes... La pregunta capciosa, no diran que no. Si l'Ajuntament sempre ha tingut un arquitecte, s'ha de pagar amb un altre, qui sigui, no tenia igual, eh? Per fer això, pregunto. Jo des de l'Ajuntament no hi estic, vinc als plens i soc la que escolto i voto. Però si als pobres hi ha un arquitecte i un aparellador, s'ha d'anar a buscar una altra persona i s'ha de pagar del poble el dèficit que arrosseguem i que ja portaven 27.000 euros. S'hauria de preguntar la pregunta. I la resposta també és immaterial. Però no sempre el que és l'arquitecte municipal que tens al poble pot absorbir les feines que tu li pugues demanar i alguna vegada tu tens que externalitzar-ho. Està inclús, ara la Diputació ho reconeix, perquè te diu que si tu demanes a l'arquitecte municipal que te faci una feina i tot això està subvencionat en aquests moments. Si tu dius que ho he demanat perquè ho he demanat ajuda, per exemple, a Diputació, inclús a Diputació, jo no parlo a l'arquitecte municipal, a Diputació, vull que em fes aquestes obres, però això a nosaltres, com que tenim un volum de demandes molt elevat, en lloc de poder-ho fer ara pel 2021, no t'ho podrem fer fins al 2024 o fins al 2023, i a l'Ajuntament de Benifallet, a l'Ajuntament que siga, li urgeix que aquell projecte te'l facin, te permeten que tu puguis fer-ho externalitzar-ho, i ja dic, està inclús, ara te diuen que si tu ho has demanat a Diputació i ells te diuen que no t'ho poden fer en el plaç que tu els demanes, està subvencionat això. Ara sí, abans no. Abans no? Ara sí. Ara sí, haurem. Aquest any està subvencionat, l'any que ve potser no. El secretari d'Arquitecte no és l'arquitecte, no és l'arquitecte, no és l'arquitecte. No, clar, per exemple, l'arquitecte municipal és l'arquitecte del Consell Comarcal Oriol i no porta només a Benifallet, no porta a Benifallet. S'ha de demanar un cili, el que passa és que a vegades també el llum va una mica a la ligera, doncs fes-me que no pagues. Jo no sabia tant quan es coneixia. Però clar, s'ha de tenir mesura en el que tu possiblement pugues portar a terme per a ser una mica contingut. No dic, doncs, ara fem-me un plano que canviarem tot el poble de Mistral. El que passa és que no sabia que l'arquitecte estava compartit i que no tenia de l'Ajuntament des del punt de vista de sou i de funcionalitat. Això no ho sabia. El problema que hi havia en aquella època era que baix, si el que se'n vaig al primer dia, ens trobaríem que vol allà 25 projectes que no s'han de fer mai de la vida. Ho entén? Va, fes-me un projecte, està allà un projecte de la Casa del Capellà. La Casa del Capellà no era de l'Ajuntament de Benifallet, hi ha un projecte allà per a fer vivendres de la Casa del Capellà i vaig fer el projecte, puja un premi que ho sabe de diners, i jo no sé que ho sabe de diners, clar. I com ben igual, hi ha un projecte convent, és al·lucinant, això, aquestes coses. Això és la solució. A veure, el que t'ajudarà la Diputació a subvencionar és una cosa que realment sigui d'un edifici municipal, de titularitat municipal, i que allò sigui necessari per a fer-se. Això no? Això és com... Les teves possibilitats econòmiques. Aquí són aigües de la gran però això és el que diuen, a veure, nosaltres ara s'havien pagat aquestes factures a l'Arrit Roig,
però quan nosaltres vam entrar a l'Ajuntament de Benifallet, el que és a altres arquitectes, que no és l'arquitecte municipal, independentment de les factures que se li devien a l'arquitecte municipal que hi havia en aquella època, que també vam ser creat, el tenim nosaltres regulat i legalment bé, en aquell moment tampoc estava legal, o sigui, era una cosa que no estava com s'havia de fer, però en aquell moment ens vam trobar també un munt de factures que es devien, el que passa és que, com que eren, nosaltres vam fer a l'inrevés del que realment s'han de fer les coses, sempre ho he dit i ho segueixo dient. Nosaltres vam agafar i vam començar a pagar factures, vaig dir, els que estan esperant-se de l'any 2010, s'han esperat tants anys que més ja no els hi fa res. Aquella persona que t'ha presentat factures l'any 2015 o el 2014, que pensaven que cobrarien i van començar a pagar factures a partir del 2015, van anar cap a... O sigui que van començar des de tres cap a davant, com van fer al revés, havien tingut de començar pel 2010 i feu, però ho van voler fer d'aquesta manera perquè van considerar aquella persona que té factures del 2010 i entre el 2007 i tot, i del 2007, si s'han esperat fins al 2015 per a cobrar-les vol dir que no els hi corre tanta pressa, però que s'esperien una miqueta més, entens? O sigui, això és el que nosaltres vam fer en aquell moment, val? I hi havia factures del 2015 i del 2014, factures que es devien a arquitectes externs de l'Ajuntament, que no tenien res a veure, se n'han pagat moltes, però a veure, no sempre l'arquitecte que tenien en aquell moment municipal podia absorbir també totes les coses. No sabia estar això i que fos un arquitecte compartit d'alguna manera i dirigit des del Consell. Nosaltres tenim a l'Oriol, que és del Consell Comarcal, i els primers pobles que vam entrar a tindre l'arquitecte municipal a Benifallet, que era el del Consell Comarcal, era el Fara i Natros. Ara, a còpia d'anys, s'ha anat afegint, doncs s'ha anat afegint el Tobés, s'ha anat afegint Xarte, no, perquè Xarte té arquitecte propi, s'ha anat afegint el Tobés, s'ha afegint Paúls, i s'ha afegint ara l'any passat, ja sembla que s'ha d'afegint Givenchito. Els pobles que necessiten ajuda perquè un arquitecte va un poc. Però no donem per a fer altres coses, clar. Si els demana, inclús jo ara que estic aquí, que sembla dintre del Consell Comarcal, se'ls ha demanat, o sigui, a part de l'Oriol, han demanat tenen un arquitecte tècnic, els ajuda i els ha tornat a entrar un arquitecte tècnic amb una noia i tot, perquè pel volum de peticions que tenen no donen a gas. I l'última cosa, com està el centre nou? Esperem a inaugurar la via. Quan? Esperem a inaugurar la via. Això que ho he dit d'aquesta manera, però si hi havia podrem... A veure si fem el mes de juny poder-lo inaugurar. Valeu? Ja està. Si no hi ha res més, s'acaba el ple i bon cap de setmana a totes i a tots. Igualment. Moltes gràcies.